Una marxa lenta entre Atzeneta del Maestrat i Castelló de la Plana, on a més han reivindicat que un altre model energètic és possible. Poder fer negoci i especular amb el preu de l'energia. Han passat per sobre dels interessos i les demandes de la gent que viu als nostres pobles. El coi que el Santa sentiria Qatar. Deixa'm que et conti, deixa'm que et parli. Treballa amb les mans, amb el camp. Aquesta és la vida que toca jugar. Mitjans de la serra, servils i aplicats. Li deus al teu amor i pa i la llar. Treballa amb les mans, amb el camp. Aquesta és la vida que toca jugar. Mitjans de la serra, servils i aplicats. Li deus al teu amor pa i la llar. El pa i la llar, deixa'm que et torni. És que estem molt satisfets perquè no esperàvem l'acollida que hem tingut, i això t'encoratja a seguir i veure que no està perdut i que la lluita continua. Deixa'm que et parli. Deixa'm que et diga per què sóc així. Deixa que explique per què sóc rebel. Aquesta és la història que m'ha dut ací. Deixa que explique per què sóc rebel. Deixa'm que et diga per què sóc així. Deixa que explique per què sóc rebel. Aquesta és la història que m'ha dut ací. Deixa que explique per què sóc rebel.